Ens trobem avui aquí per denunciar les mentides del govern de la Generalitat quan signa un conveni amb l'Ajuntament i diu que no tancarà el centre penitenciari de la Model fins que no hi hagi un centre de substitució i, en canvi, ja està donant instruccions, ja està donant ordres per tal de tancar el centre penitenciari, provocant una gran diàspora de treballadors, provocant un èxode massiu de treballadors en els perjudicis, importants perjudicis a les seves famílies i també als interns. Els interns preventius que estan al centre penitenciari actual de la Model seran reubicats al centre penitenciari de Brians 1, amb les conseqüències greuges importantíssims que patiran tant ells com les seves famílies. La pregunta és, per què, si es requereixen 6 anys per construir un centre penitenciari, si es comencen ja a donar instruccions als centres per tal que, per exemple, a la Model ja no pugui incorporar-se cap interpreventiu nou o no es pugui incorporar-se tampoc cap detingut i aquests siguin reubicats directament ja a Brians 1. Sabem, malgrat el departament continuarà dient dia rere dia que és fals, sabem que el centre de preventius no es construirà. O sigui, sabíem que el centre penitenciari s'havia de tancar, sabíem que tothom volia que aquest centre es tanqués, però sempre, sempre els treballadors havien pensat que aquest centre es tancaria un cop hi hagués un centre de preventius de substitució. No és el cas. I això, insisteixo, provocarà un èxode massiu de treballadors i grans perjudicis per les famílies i els mateixos treballadors.